Diuen que quan ets soci d'una societat de responsabilitat limitada, la teva responsabilitat patrimonial per les deutes socials està sempre limitada per l'import del capital social. És a dir, que quan tu has posat el capital social inicial a la societat, ja està, ja no et poden reclamar com a soci més responsabilitats. No és del tot cert, existeixen excepcions. Te les expliquem. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero aprendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. Quan constitueixes una societat has de decidir quin és el capital social que li poses. Les societats limitades tenen un límit mínim, han de tenir almenys 3.000 euros de capital social. Les anònimes n'han de tenir 60.000 de capital social. Però l'important és que s'han de desembolsar. Els tràmits per constituir una societat és fer uns estatuts, entre els socis us poseu d'acord, redacteu uns estatuts o el redacta el mateix notari, uns estatuts de tipus estàndard que han de complir la llei i poden contenir uns pactes especials que feu entre vosaltres però que sempre han de ser ajustats a la llei. Es va firmar el notari i després aquesta escriptura es porta al registre mercantil. Ara ho pot fer directament el notari de manera telemàtica, abans s'havia d'anar físicament amb l'escriptura al registre mercantil. Si aquesta societat no s'inscriu en el registre, llavors diem que és una societat de tipus irregular. Què vol dir irregular? Vol dir que no està inscrita. El registre mercantil, com el registre de la propietat en el cas de les cases, el que fa és donar publicitat de que existeix una empresa, de que l'empresa és real, de quin és el seu capital i de quins són els seus socis, almenys els inicials, la resta no. I aquest és un requisit indispensable sobre els tercers de donar publicitat del que esteu fent. Quan ha transcorregut un any i no s'ha sol·licitat la inscripció, o quan existeix, es pot dir, una no voluntat d'inscriure això al registre mercantil, la societat es converteix en irregular. També pot ser que no s'inscrigui perquè hi hagi algun defecte en la Constitució, algun defecte en els estatuts, algun pacte que no s'ajusti necessàriament a la llei, i llavors és necessari que torneu al notari, que torneu a ajuntar-vos tots els socis i refeu aquests pactes. Si no, no es podrà inscriure la societat segons el registre mercantil en el cas d'aquests defectes que siguin subsanables. Llavors, la responsabilitat dels socis és il·limitada. La societat podria estar funcionant el que en diem de fet, però no de dret. De fet, tindríeu hasta un NIF provisional que duraria 6 mesos i el que hagi fet la societat, els contractes que hagi fet la societat o l'administrador de la societat, sempre que fos irregular, serien responsabilitat il·limitada de cadascun de tots els socis. Per tant, és important que feu un seguiment perquè la societat quedi inscrita en el registre mercantil que correspongui. Els registres mercantils n'hi ha normalment a cada província. El de Barcelona, si el domicili social és a Barcelona, s'ha d'inscriure en el de Barcelona. El de Tarragona, si el domicili social és a Tarragona, s'han d'inscriure a Tarragona. I així és com funciona. Segon cas, el cas de la unipersonalitat. Normalment, quan constituïu una societat és perquè hi ha diversos socis que es posen d'acord per portar a terme un projecte mercantil, una companyia, una empresa. Antigament, per fer una societat feien falta almenys sempre 2 socis. Actualment es pot fer amb un sol soci. Si tu ets un autònom i vols constituir una societat per diversos motius, per separar els patrimonis, és una bona idea separar els patrimonis i que la societat tingui el seu i tu tinguis els teus propis. Llavors resulta que has de declarar la teva unipersonalitat. Pot ser originària, en diem que és originària quan ja la societat es constitueix, quan aneu a firmar en el notari i ho feu com a únic soci aportant el capital social. I llavors ja queda declarada la unipersonalitat, però haureu d'afegir el vostre nom, les sigles SLU, Societat Limitada Unipersonal, i si fos una societat anònima, SAU, SAU, Societat Anònima Unipersonal. La unipersonalitat és obligatòria declarar-la perquè així tots els altres puguin saber que es tracta d'una societat unipersonal.
No és tan important perquè el soci podeu ser vosaltres, persona física, però hi ha moltes entitats que són societats anònimes unipersonals que corresponen, i aquesta unipersonalitat correspon a una societat que pot ser multinacional i molt potent. Però és obligatori declarar-ho segons el registre. Si aquesta unipersonalitat no està declarada i inscrita en el registre, resulta que sou directament responsables de totes les deutes socials. I això vol dir que si és una unipersonalitat sobrevinguda, una unipersonalitat que no és de tipus originari, per exemple, sou 3 socis i amb el temps un únic soci va comprant les participacions dels altres socis i es queda un únic, cal anar al notari i fer aquesta declaració i inscriure-la en el registre de la propietat per evitar aquesta responsabilitat directa. 3. El cas de les aportacions no dineràries. Una societat normalment correspon a un projecte i un projecte ha de tenir diners. I el capital social de les empreses es compta en diners. Una de les coses que haureu de declarar és que constituïu una societat amb 10.000 euros de capital social i podeu aportar diners. Però també podríeu fer aportacions no dineràries. Si, per exemple, sou un autònom o 2 autònoms que teniu ja una maquinària, unes taules, unes oficines, podeu dir que aporteu com a capital aquesta maquinària i no cal desembolsar llavors diners. Què passa? A les societats anònimes és obligatori que hi hagi una taxació, un pèrit que anomena el registre mercantil que diu quin és el valor d'aquestes coses i llavors aquí no es planteja cap tipus de problema perquè el valor que diu el pèrit és el que tindrà que constar com a capital de cada una de les coses que són vostres i que aporteu a la societat. Però en les societats que són de tipus limitades no cal aquest informe. Llavors sou vosaltres els que direu què és el que valen i quin és el valor d'aquestes aportacions que feu. Si teniu una màquina o un ordinador que heu comprat fa 5 anys, vosaltres direu que aquest ordinador o aquesta màquina val X diners i aquests diners els posareu com a capital social. Però pot ser que no sigui un valor correcte, pot ser que no sigui un valor real, pot ser que sigui de més, que l'hagueu sobrevalorat. Si la màquina us va costar fa 5 anys 10.000 i ara dieu que val 10.000, doncs normalment no serà correcte, perquè la màquina vendrà per al seu ús probablement menys del que valia al principi. Aquesta diferència que hi ha entre el valor de l'aportació i el valor real que pugui tenir la cosa, l'objecte, el que aporteu, és el límit de la responsabilitat que podeu tenir per haver enganyat, en certa manera, quin és el valor de la vostra realitat. I això encaixa i quadra perfectament amb que la vostra responsabilitat és limitada a les aportacions, però les aportacions amb el valor real que vosaltres tingueu. 4. Sobrevaloració d'actius en cas de reducció de capital. Hi ha 2 maneres de que els socis marxin de la societat. Vosaltres podeu comprar les seves participacions, és la manera més senzilla, però també podeu fer una reducció de capital. Imagineu que sou 4 socis i que la societat té un capital de 10.000 euros i també podeu dir que un dels socis se'n va sense que necessitat que li compreu i la societat reduiria el seu capital, si sou 4 socis a parts iguals, al 75% a 7.500 euros. Què passa? Que la societat ha tingut una evolució des del moment en el qual es va fer l'aportació inicial de capital fins al moment en el qual el soci decideix que marxa. I si aquest soci havia fet una aportació i es fa una valoració, podríem dir que ell va aportar una màquina, que aquesta màquina en el seu moment valia 10.000 euros, avui val 5.000. I nosaltres decidim que perquè el soci marxi li hem de tornar 15.000 euros. Llavors, el que estem fent és sobrevalorant la seva aportació. Aquesta sobrevaloració de l'aportació implica que la societat té menys actiu i per aquesta quantitat també podríeu ser responsables. Es tracta d'una responsabilitat per restitució. Vosaltres restituïu al soci un capital que en veritat és irreal i fa que minvin els recursos propis, els fons propis de la societat al pagar-li de més. Això també val en el cas de separació dels socis. Pot ser que un soci no marxi necessàriament perquè ell vulgui, sinó que el feu fora. El podríeu fer fora per diverses raons. Per exemple, perquè sigui un soci que tingui un comportament deslleial, perquè treballi amb la competència. Podríeu intentar fer-lo fora perquè sigui un soci que s'emporta diners de la caixa o perquè simplement el soci, que és un soci minoritari, diu que vol marxar i que prefereix separar-se perquè no es reparteixen mai dividendos i els dividendos es queden sempre dins de la societat.
És igual, en qualsevol cas, també tindríeu que fer aquesta valoració ben feta, perquè si no, per la diferència, seríeu responsables. Hi ha una manera d'evitar aquesta responsabilitat, és una responsabilitat que té una prescripció de 5 anys. Llavors, si féssiu comptablement una reserva i el capital i les reserves de la societat us ho permetessin, una reserva indisposable, que se'n diu, d'aquesta quantitat de què el soci ha marxat durant 5 anys, podríeu limitar i evitar la vostra responsabilitat en aquest sentit. I 5, en el cas de liquidació. Quan una empresa acaba, pot acabar perquè ha acabat els seus fins socials o perquè els socis decideixen que ja no volen continuar junts i volen dissoldre aquesta empresa. Els tràmits que s'han de fer és, primer, fer un acord, una reunió, una junta de socis, fer un acord de dissolució, que vol dir que la societat es dissoldrà i que es dona un termini de X temps per fer tots els tràmits necessaris de dissolució, i durant aquest temps s'anomena a un liquidador que substitueix a l'administrador. I el liquidador té la funció de vendre, tancar i repartir entre tots els socis, segons el seu percentatge, el que quedi a la societat. En aquest cas, els problemes poden venir quan es tracti de deutes sobrevingudes. És a dir, quan hi ha una deuta que en el moment de fer la liquidació no es coneixia que existia, o potser s'havia amagat, però no era una deuta que havia aflorat. Per exemple, Hisenda podria fer una inspecció que podria anar 4 anys enrere, una inspecció d'IVA, i d'aquesta inspecció podria resultar que la societat té un deute perquè ha de tornar IVA. És un deute sobrevingut. Per tant, en aquests casos, vosaltres, els socis, seríeu responsables d'aquest deute sobrevingut fins al límit de tot el que haguéssiu rebut com a participació de la vostra liquidació a la societat. És una responsabilitat de tipus limitat. Sí, és cert que són dues persones jurídiques diferents, és cert que el soci no gestiona, però també és cert que hi ha casos excepcionals, que són aquests 5 que us he esmentat, i amb els que heu d'anar amb compte. Aneu amb compte en què s'inscrigui la societat i aneu amb compte amb les ampliacions i reduccions de capital i les valoracions de les aportacions no dineràries. Són les úniques coses que poden fer que vosaltres sigueu personalment responsables, encara que només sigueu socis capitalistes. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, dona-li el like, dona-li la campaneta per rebre notificacions dels propers vídeos i pots posar els teus dubtes en els comentaris, intentarem resoldre'ls l'abans possible.